la participació ciutadana s'entén com a un dret a la ciutadania de tal d'intervindre en la definició i l'aplicació de les seues polítiques públiques. I per això, per primera vegada, es posaran en funcionament els pressupostos participatius autonòmics. Però també és un dret la transparència i l'accés a la informació. Per això, la Generalitat Valenciana ha adquirit un fer compromís en l'Agenda 2030 i els 17 objectius de desenvolupament sostenible, implementant una política de transparència i dades obertes per a posar a la disposició de totes la màxima informació i també especialment en els contextos d'emergència global en els que es trobem, tal com es va fer creant el portal específic sobre la Covid-19, que ha servit perquè la gestió en matèria de transparència de la crisi sanitària hagi sigut presa com a una de les més transparents per les agències d'avaluació. Algú no ho va trobar, però estem al primer lloc, tal com es veu en el portal d'Intra. I no podem deixar de costar la recuperació de la memòria democràtica del nostre país. Per això celebrem la presentació de l'avantprojecte de la Llei de Memòria Democràtica, que ve a reparar tants anys de desmemòria i sobretot d'impunitat, com per exemple, per tal de recuperar el patrimoni afectat per les immatriculacions efectuades per l'Església Catòlica, que ha privat a les valencianes i als valencians del seu ús. La pròpia Conferència Episcopal va reconèixer entre 30 i 40 mil immatriculacions, entre elles algunes molt cridaneres, la Mezquita de Córdoba o la Giralda de Sevilla o la Seu de Saragossa. Són exemples de l'espoli monumental del que estem parlant. També declarar la il·legalitat dels tribunals franquistes i, per tant, la nul·litat de totes les sentències dictades pel règim franquista. És necessari recuperar la memòria de la nostra història més recent i fosca, però especialment cal continuar investigant des de la perspectiva de gènere les conseqüències de la guerra i la repressió en les dones i l'impacte en l'àmbit tant públic com privat, i impulsar els reconeixements públics necessaris per a reconèixer el llegat democràtic de les dones. Ens preocupa la memòria, clar que sí, però també ens preocupa el present i el futur, especialment de les persones més vulnerables. Un dels indicadors més potents per a determinar la qualitat democràtica d'un país és el seu nivell de solidaritat internacional. Per això les accions i els plans de cooperació internacional han de jugar un paper molt important. En altre sentit, en els anys posteriors a l'esclat de la crisi econòmica del 2008, els valencians i valencianes emigraven a la recerca de millors condicions de vida, obligats a l'exili econòmic. Parlem de 108.000 valencians i valencianes. Són conscients que tots no volen tornar, però sí que hi ha una gran quantitat d'ells que volen fer-ho i, per tant, l'administració pública ha de poder garantir aquesta possibilitat amb un mínim de condicions, aplicant plans de retorn. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria.